Dadà té fam. Dadà és el delta. Dadà es menja a si mateix. La improvisació implica una teoria o actitud. És la gallina dels ous d'or. Reflexió, anàlisi, pensament, paraules, textos, la religió sobre el turística fet específic musical i la seva relació amb el context món. El món. mosquit se menja el turista. I aquesta actitud o teoria fa tocar música. Porta a la pràctica musical de la improvisació. I aquesta pràctica musical, al seu viatge, fa reflexionar, determina una teoria o actitud, condiciona un tarannà. Ventre cremat o la mare boja. Drama d'Antoni Nartó. En una foscor gairebé total, un home jove, molt cap endavant i cap endarrere, una cadira, tot pronunciant frases misterioses, que entén les paraules com a part del dispositiu musical, amb la mateixa importància que d'altres sons o sorolls, intencionals o no. L'espeech, pregó o parlament, pot ser discursiu o no. Salvador Dalí somiava fer de pa les parets de la casa on vivíem a Cadaqués. Desitjava que totes les cadires fossin de xocolata. I aquella frase famosa de que l'orella és un projecte al qual ésser. encara no he renunciat. De que el músic no és només una orella, sinó que és un cos, un ésser. L'hipocondríac nega el seu cos. En temps de pandèmia, encara més. Pels seus gestos a l'escenari els coneixereu. I què en queda de la religió artística? On són els practicants d'aquesta secta de marges que no marginal? On queda la llibertat de l'art, que precisament consisteix en no ser dominant? Els artistes es mengen el delta. El concert començarà amb una introducció, discussió teòrica i pràctica sobre teoria i pràctica de la improvisació. La transformació d'una clàssica taula asseguda de debat intel·lectual en una taula polvoritzada de debat espiritual i d'interacció musical parlada i tocada. El músic parlador és algú que toca i parla improvisadament. El músic parlador és algú que mentre l'obra se fa, la va explicant. L'octava. Sembla que la nota fonamental sembla que demana l'altra. Sembla que demana la següent. Surt natural. De lo que no se sabe, mejor no hablar. La consonància. La consonància. Clar que, dit esto, sabem moltes coses. El músic el que fa, el seu desig, Tenim tant el seu d'ànim desig i l'emporta tantes ganes a trencar amb la perquè- consonància. I
s'inventa la dissonància sense resolució. La música La voz es más fácil hacer consonantes Simplemente es que como la voz la tenemos dentro del cuerpo, no tenemos que apretar vehículo de para conseguir esa consonancia o esa disonancia. El desig del músic Clar. el porta a trencar. Això. Es que sí tenemos un Això oído mateix. y el oído sí está Això mateix condicionado. és lo que anem a El dir. oído De sí les son cadenes. los botones del sabe. clarinete, sí son las teclas del piano, encadenarlas. es lo que no nos permite sonar y sonar. Por ejemplo, nosotros oímos en la radio, no, en la no, improvisación, La música occidental es efecte urbana. Tensió, distensió, l'efecte tambor és la música dels negres, la música d'Àfrica. Tu, dale. reconocernos en nuestros Pega el ruidos. cop, la música occidental pega primer, Hombre. però la música negra pega al segon. I això és el tambor. El tambor és Claro, eso no está bien visto, no está bien oído, i no está el tambor i l'invent més diabòlic, la bateria. L'invent més diabòlic, la bateria. Clar. no es música, L'església no té bateria que nos conmueve, pero nos i ni conmueve. tenim llum ni volem. Claro, no sabemos reírnos, no sabemos llorar, no sabemos disfrutar. ¿Sabemos qué es esto? Lo desig és la història de les cadenes. Lo músic se sent passejar Claro, i el que fa es és lo que podemos trencar hacer, porque aquell edifici que l'agobia. no es mío. Eso es lo que me han dicho que tengo que hacer. Es un Así camino, como me han dicho un que camino, se camina una pierna, la otra pierna, un pie, otro pie, es un avance, es un progreso, es un avance, es al norte, es al sur, es al este, es al oeste, preferimos cuando sea al este mucho mejor, es un norte, es una lucha, es un que viene. Improvisació o Ja. no improvisació? Y no es verdad, Això. y no es verdad. Improvisació o no Los improvisació? D'això sonidos volia jo graves parlar. no son solo de los Anem a hombres, veure. los sonidos agudos Después no de son de l'u, las ve el mujeres, dos. pero ¿en qué planeta I vivimos? a partir d'ahí, cada un agarra el camí que vol. Es que el que Pau, el camino Derecha, izquierda, pero espera, Je peux aller à droite, je peux aller à gauche, je No, peux tourner en bas, ese es en uno haut, puede je peux me faire, je peux me faire petit, je peux me faire grand, je peux me faire... y el que va, y el que no quiere. Je te dis, moi je peux... La posibilidad y el Il y a querer. un truc qui joue avec les gens. A ver, aquí el de C'est pas vrai, hein. C'est un truc de ego. C'est un truc de ego. C'est un truc de Pero ego. está C'est un truc de ego. C'est un truc que hay que de seguir ego. el C'est un camino truc que de se ego. puede. C'est un truc de ego. pasa cuando C'est un uno truc quiere de ego. seguir C'est un el truc camino de que ego. quiere. C'est un truc de ego. Querer y C'est un poder. truc de ego. C'est un Querer y truc de poder. ego. C'est un En truc el de sonido. ego. O sea, hacer el camino que se quiere significa cumplir el deseo. En el clarinete. El deseo. Rompe la Je suis cadena. d'accord. Cumplir el deseo. Vale, por Porque a tanto, veces el que uno puede es el que nos han dicho que puede. Y a veces uno no quiere el que puede. Por tanto, yo pienso que la obra que No, ahora sí. en este momento se está produciendo y que se está explicando C'est intéressant. es la escritura del deseo.
Bien, si tú lo dices... Muy bien. Bueno. No estemos de ¿Qué acuerdo. anem a fer? No Miquel? sé, no estemos de acuerdo. Miquel? No La estemos de escritura acuerdo. del deseo. Qui te cree? No estemos de acuerdo. Sempre. Pues a mi em sembla que L'escriptura poca del gent. Això són cites, Poca gent Entre s'ho creu. querer y poder. però, clar, és La escritura del qüestió deseo. de procediment. Javier Entonado, el otro día tuvimos una discusión sobre este tema. És qüestió de La procediment. concierto como El cápsula. resto, lo mateix No, dona. la cápsula la tiras a la basura. Ya no es La meta. cápsula la tiramos a la basura, sí. Un concierto Metafísica ya La no es cápsula meta. y el tiene que- ensayo también, ¿eh? también. Porque el ensayo desde luego no merece la pena. Mejor no ensayar. Por tanto, El ensayo Mejor- probablemente lo mejor que tenga es el momento de juntarse para comerse una buena paella. sí, sobre todo esto que dices tú siempre. Sobre todo la confianza con la gente comiendo una paella. Después, explayarte lo que quieras en el momento de improvisar. Y romper las cadenas. Romper las cadenas. Sí, la partitura. No fiques la partitura aquí. Vale, pues partitura no. La improvisació, la no improvisació. Es en otra parte donde estallan, la improvisación explota, la improvisación estalla, la improvisación vuela, vuela al aire, vuela, es libre, se deja llevar, se deja subir, se deja bajar, se permite. Es lo contrario del deseo, es ponerse debajo del deseo. Debajo del deseo es ponerse muy abajo y Sembla que vagin en control remot. es ponerse debajo. L'electrònic y ho esperar. està controlant. Estamos Carlos, està controlant. abajo. El vol. Entonces querer. Bajo la tierra encontramos. La improvisación se encuentra bajo tierra. En el profundo. Querer y no poder. En el magma. Si lo tocas, nunca llegas. M'agradaria recordar el tema de Llorenç Barber, la partitortura. La partitortura. Y querer. La partitortura és un element, és un concepte inventat per Llorenç Barber. M'agradaria també que després ell digués alguna cosa sobre això. Después del 1 viene el 2. La música com a boxeig o la música com a carícia? Quasi el silenci, quasi. Els cotxes que passen. Què queda després de la partitura? Què queda?
Queden los coches passant pel carrer. Pero vosotros qué pensáis? Vosotros que no podéis hablar. ¿Cómo os sentís? Vosotros y vosotras y vosotres y vositris. ¿Cómo os sentís? ¿Queréis? ¿Podéis? ¿O deseáis? Porque recordaros que también sois músicos, que también sois músicas, que también cantáis y que también sonáis. Porque como ha dicho Miguel Ángel, no hace falta partitura. Y porque todos tenemos boca y un cuerpo. Y porque somos aire. Y porque tenemos sangre y entrañas. Y porque respiramos. Y si somos músicos y músicas, y música y sonido y ruido, y queremos y podemos y deseamos o no queremos, no podemos y no nos dejan, porque sí podéis. L'obra se va explicant a mesura que va passant. Si tu ho dius, L'obra
seria, Llorenç, la conseqüència de la partitortura. Concepte que fa anys que tu vas introduir. Si tu ho dius, Ja fa anys que llijo a Llorenç Barber, les seues explicacions, ell fa anys que sí, fa obra i explica la seva obra. És un músic parlador des de fa molts anys. sí, I un músic no només parlador, sinó un músic que escriu. No és el mateix parlar que escriure, però té alguna semblança. La música i la paraula se van separar l'any que es va inventar la impremta. sí, A la música ja no li calia, o a la paraula ja no li calia el suport de la música. sí, Ja tenia el paper. sí, Les paraules se les emporta el vent, diuen. i la música també, I el paper també. i la música també. La música és aire. Les paraules i la música trobeu que s'han trobat Impèrie. mentre se feia esta obra Impèrie. i mentre se farà. Molt, ningú sostre, ni ninguna paret, ningú... S'ha trobat la música i la paraula, La música és aire, l'aire que s'emporta les paraules que venen i els papers. i van. Se troben, s'agafen i les deixeu anar. Així sí, Som uns així sí. sense papers, per no tindré papers d'improvisar. Sí, Som uns sense papers, sí, sí senyors, sí, senyors. Això sí, sí senyor. això ja m'agrada més. D'ahir hem de bé. Sense anar contra el paper, Hem de bé, bé, bé. Hem de bé, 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 bé. que tothom tingui papers. Hem de bé, bé, Això sí, bé, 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 però bé. Hem d'ahir, hem de sense papers també s'està bé, bé. sense partitura. I sobretot sense la partitura. Des d'ahir, sí. Per ahí, sí. Tant. Tant que sí. ¿Hay alguna duda? ¿O alguien quiere comentar algo? Fa 2 anys vam comentar el tema de la quarta paret i pues això, la quarta paret no té cap sentit. Vull dir, nosaltres estem aquí pues mira, perquè ens ha tocat estar. Vosaltres esteu allà, però això no ha de ser impediment per a la participació vostra. Vull dir, clar, no, estem separant, sense voler ho separem tot això, però no hauria d'haver cap impediment a que vosaltres, això sí, sense moure's de la cadira, intervinguéssiu en el que s'està fent aquí, igual com intervenen els cotxes. Els cotxes estan intervenint, no va caldre tallar la carretera, no molesta, no molesta, no molesta. O sigui que vosaltres, si voleu en un moment donat pegar algun crit o dir alguna paraula o el que vosaltres vulgueu, feu el que vulguéssiu. Mentre mantingueu les distàncies i porteu mascareta i tot això, cap problema.
Estàvem parlant de la partitura ja fa estona. Pues yo tengo una duda, porque yo ya no sé si me debo... Creo que yo me voy a cambiar La de imprenta, la partitura, sitio. Me voy a cambiar Gutenberg, de sitio. en què quedem? Yo me voy a Tengo cambiar de dudas, sitio. pero La música com a boxeig tengo dudas. o com a carícia? Què vols? Tengo dudas siempre, pero me pongo. Què vols? Sí. Encontres amb importa prox. tener dudas. Ah, Lo importante es la amp, acción. post, de post poesia, post, la post de planxar, la post. Seria la post, la M, amb post, amb post, de post poesia. Encontres amb post poesia, la post, la planxa i la planxa del bou. La planxa. És important, sempre. Patufet, la panxa i la planxa. Joan Brossa era patufet. La planxa del bou. La iaia materna de Joan Brossa... La iaia materna de Joan Brossa era una planxadora. Ahí anem. Això la gent no ho sap. Això la gent no ho sap. Això la gent no ho sap. La planxa del bou. Patufet i Joan Brossa. Clar, hasta ahí podíamos llegar. Sí. Que sí.
Diem abans, la iaia materna de Joan Brossa era una planxadora. Ricard Vinyes, el pianista lleidatà de les avantguardes musicals a França, era un col·leccionista de taps de suro. Busques Joan Brossa, iaia materna, planxadora, al Google, planxadora al Google, planxadora al Google, planxadora al Google, planxadora al Google, al Google, al Google, al Google, al Google, al Google, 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 Google,
Sancte Ioannes, resonare fibris, labi reati, solve saluti, mira tuol, radix Judeis signum cru, grandissima sonitus ut queant laxis, sonitus ut queant laxis, salve soluti, labi reati, sal de la terra, sal, o caput, res ficta, tu, solitus, sacrus, sacramente, Com diem abans, el pianista de Lleida era col·leccionista de globus de suro. Busques al Google Joan Brossa, àvia planxadora, Joan Brossa, àvia planxadora, Joan Brossa, àvia planxadora, Joan Brossa, àvia, busques al Google Joan Brossa, àvia planxadora, i busques Ricard Vinyes, pianista, col·leccionista de globus de suro, i no surt cap referència. No surt cap referència. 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 Referència.